Molt bona tarda. Hem finalitzat el ple del mes d'agost. Com sempre fem des de Movem Roquetes, fem un petit resum del mes destacable i valoració de les votacions del nostre partit. Hem començat en la modificació del pla estratègic de subvencions de Roquetes, el qual han votat a favor, ja que va en benefici de dues entitats del poble, el Club de Vòlei Roquetes i el Club Futbol Sala Roquetes, que tenen els seus primers equips masculins a categories altes i que llavors necessiten un increment de les ajudes que es donen des de l'Ajuntament per poder mantenir i cobrir les despeses que generen competir en aquestes categories. Com hem dit, des de Movem Roquetes donem suport a les dues entitats i a totes les entitats esportives del nostre municipi. Posteriorment, s'ha votat una moció per crear una mesa de benestar animal per millorar les condicions de vida dels animals de companyia del municipi, el qual era una proposta del grup socialista en què ens vam adherir els diferents grups de l'Ajuntament per anar tots a una, en el qual que creiem en un tema que creiem que és imprescindible que hi hagi debat i participació. En esta mesa de benestar animal es tracta de que se puguen seure per una banda els experts en la salut animal i per altra banda els agents que són els encarregats de recollir i tractar els animals, en aquest cas a Roquetes, els policies locals i els agents rurals, a més de la participació dels grups polítics i la invitació a les diferents entitats animalistes o entitats vinculades en el món animal. Com hem dit, des de Movem Roquetes ens vam adherir des del primer moment que se'ns va presentar, el fet que com és el nostre tarannà, creiem que s'ha de poder participar i debatre per trobar solucions. En aquest cas, Roquetes, tal com ens porta la societat, se troba en un cas que és la gestió dels animals domèstics, però sobretot aquells que se veuen desemparats. Per un costat, la població s'ha de fer responsable d'aquests animals i del seu cuidado, de la seva cura, però per altra banda s'ha de parlar la gestió que en fa l'Ajuntament i les repercussions que té en l'Ajuntament, ja que cada vegada que la policia local, els agents rurals, han de recollir un d'aquests animals que s'ha perdut o que algú ha abandonat, suposa una gran despesa per al municipi. Roquetes és un municipi molt gran, en un territori rural extensiu, on hi ha molts animals, llavors s'ha de fer més conscienciació perquè hi hagi més responsabilitat en quant a aquests animals. Per això que veiem molt positiu que es pugui crear aquesta mesa de benestar animal. Tercer punt que s'ha portat a tractar ha sigut una moció que presentava el grup d'Esquerra per la creació i participació del govern espanyol en un fons de transició justa a les zones nuclears catalanes. En aquest cas, des de Movem, hem considerat que la nostra posició havia de ser abstenció, ja que esta moció ve a respondre una altra moció del Partit Socialista que s'ha presentat a diferents administracions, no a l'Ajuntament de Roquetes, en la qual demanaven que l'impost que es recull de les centrals nuclears s'augmenti la repercussió, el retorn que es fa a les Terres de l'Ebre. Actualment és del 20%, és a dir, l'impost que paguen les centrals nuclears catalanes, el 20% torna a les terres afectades per la instal·lació d'aquestes centrals. En base a aquesta moció que demanava al govern de la Generalitat que s'augmentés aquest percentatge, avui Esquerra ens ha presentat una moció que el que demana és que se cree des del govern de l'Estat un fons de transició, és a dir, que es posen uns diners per a que en el moment que s'hagin de tancar les nuclears, tots aquests territoris que es veuran afectats pel tancament de les nuclears hagin pogut posar-se al dia i reestructurar la seva població, el seu motor econòmic. Com hem dit, des de Movem Roquetes han votat en abstenció, perquè creiem que això és una batalla partidista que, com veiem sempre, qui acaba sent perjudicat és el ciutadà. Tant uns com els altres tenen les eines suficients per poder donar solucions a aquests temes. El primer que han de fer és posar data per al tancament dels nuclears, si és la solució, ja que en el moment actual de les crisis energètiques que hi ha, se n'ha de parlar molt, s'ha de buscar una solució que no perjudiqui la ciutadania una vegada més, i sobretot a les persones més vulnerables. Llavors, tant uns, la Generalitat, com els altres, el govern de l'Estat, són
qui han de posar mesures per donar solució a aquests problemes. No considerem que sigui l'Ajuntament de Roquetes qui hagi de debatre aquí a este ple aquestes mocions, ja que no s'ha donat solució des de l'Ajuntament de Roquetes. Bé, posteriorment s'ha donat l'aprovació a la rectificació de l'acord del ple que es va fer pel projecte de condicionament de la carretera T/342, que és la que va de Roquetes a Regués. Com recordem, s'estan fent els tràmits per a que es pugui fer l'ampliació d'esta carretera que ha unit Roquetes al Regués per a donar-li major seguretat. Hi havia uns punts administratius que es van demanar de corregir i tots els partits han votat a favor. Posteriorment s'han donat altres punts lligats a Hisenda. També hi ha un altre punt que s'ha tingut que aprovar avui i que esperem ja sigui l'últim, que era la modificació de les clàusules econòmiques pel restabliment econòmic de l'equilibri per el tema de la gestió de la piscina coberta i el gimnàs que tenim a Roquetes, en aquest cas del que coneixem tots per l'aqua. De manera contractual hi ha un lligam en què l'Ajuntament de Roquetes ha de satisfer l'empresa per unes despeses que es generen de maneres extraordinàries. L'empresa actualment porta temps demanant que té unes pèrdues lligades a l'increment de l'energia, del llum, el gas i l'aigua, i que l'Ajuntament s'ha de fer càrrec per a mantenir el funcionament. Des del primer moment, Movem Roquetes vam donar la nostra paraula al govern que votaríem a favor d'aquest reequilibri per a que no es tanqués aquest servei, perquè la població pugui seguir utilitzant les piscines, però tal com els vam demanar, demanàvem que el canvi de l'empresa que ho està gestionant es fes aviat i en agilitat. Se suposa que ara ja entrem al mes de setembre i ha de començar aquest concurs per a que una nova empresa adquireixi la gestió de les piscines i que a la vegada el contracte no porti aquestes clàusules que són sanguinàries per a les arques de l'Ajuntament. Esperem que es faci de manera correcta i que tothom pugui sortir satisfet. Per últim, comentar també que avui ha hagut una modificació pressupostària en la qual, des de Movem, hem votat en abstenció. Hi havia diferents punts, com el que hem comentat, el contracte de serveis de les piscines, un augment a diferents partides, com el pla local de dones, el conveni de salubritat del Consell Comarcal, els subministraments de gas de les escoles i del pavelló, reparacions d'edificis, el manteniment d'edificis de la neteja dels edificis públics, subministrament del gas per al centre cívic i també la repavimentació del camí del Colomar. Des de Movem Roquetes sempre hem estat demanant i hem sigut insistents en el tema de que s'havia d'ampliar la partida de diners per a camins. En un principi eren 60.000 euros, aquí se'n dedicaran 111.000, és a dir, gairebé un 200% del que s'havia pressupostat, doncs s'amplien en 111.000 més per a repavimentar el camí del Colomar. Estem molt a favor de que es pugui fer aquesta acció, però avui ens han votat en abstenció perquè des d'anteriorment, Movem Roquetes, vam demanar que es fes un pla per a decidir quins camins s'havien de prioritzar a l'hora de reparar. En aquest cas, des de l'Ajuntament, van portar serveis tècnics a dir-nos que això no era viable per a un ajuntament com a Roquetes, suposava molta feina a fer i que els criteris delegats venien donats per inclemències meteorològiques. Considerem des de Movem Roquetes, seguim considerant que és necessari aquest pla de camins per a saber quins camins s'han de pressupostar, quins s'han de fer els projectes de millora, quins s'han de prioritzar i quins criteris han de complir. Sempre tindrem inclemències climàtiques que ens portaran a fer actuacions d'urgència, però hi ha molt de camí a Roquetes que s'ha de millorar. I llavors, el criteri està fonamentat de per què un camí i no un altre, perquè hi ha molts camins malament. Esperem que els veïns de la zona del Colomar queden satisfets de l'obra que es fa, perquè la despesa és molt gran, però esperem que també es pugui donar solució a altres zones, com pot ser la petició que portem fent fa temps els veïns del camí de Parellades, que demanen més seguretat al seu camí, ja que els camions que van a les graveres passen a una alta velocitat i que suposen un perill molt important per a qui circula per aquells camins. Per últim, a l'apartat de precs i preguntes, des de Movem Roquetes, han fet dues peticions.
Una, lligada als pressupostos participatius que vam demanar des de Movem que es portessin a terme, és que ja que el 11 de setembre serà el tancament del període per poder fer la votació. El que hem demanat és que en les festes que es produiran durant el cap de setmana del 10 i l'11 de setembre que es puguen posar urnes perquè la gent que encara no hagi fet pugui votar les tres accions que creu que s'han de cobrir en els diners que s'han pressupostat. Animem a tothom que encara no hagi votat que ho pugui fer a través de l'aplicació Agora, és molt senzill, descarregar el mòbil i pugui fer la votació, o una altra manera molt senzilla, que és aproximant-se a l'Ajuntament i a la consergeria i amb papers per marcar-ho i pugui fer la votació. Creiem que és en benefici del poble, que la gent pugui decidir i que la gent pugui participar de a on van els diners dels pressupostos de l'Ajuntament. Per últim, també hem demanat que se torni a revisar la publicació dels horaris de la deixalleria al web municipal, ja que sembla que ha desaparegut o s'ha tergiversat. Si volem fomentar un reciclatge i una recollida selectiva, necessitem que les eines que la gent utilitza per poder fer aquest reciclatge i aquest aprofitament dels residus estigui ben informat. Per això hem demanat a l'Ajuntament que facin la revisió i que facin una bona publicació. Res més. Des de Movem Roquetes, agrair-los el temps que ens dediquen i seguim a la seva disposició per qualsevol aclariment o aportació al nostre Ajuntament. Moltes gràcies.